Salutacions a tots els germans del cor del foc blanc. Us faig un petit vídeo per introduir-vos la nau solar dels 24 ancians. La podeu trobar ja a la web. Aquí teniu una versió impresa en cartró ploma, el qual és molt senzill de treballar-hi. A la web, només entrant a l'apartat d'ensenyaments, trobareu una pestanyeta que diu Nau solar dels 24 ancians. Allà podeu descarregar la imatge en DIN A3 i la podeu imprimir o treballar-hi des de l'ordinador. Bé, com veieu, primerament el que salta a la vista és aquesta forma geomètrica, aquests 4 hexàgons, amb el quadrat al centre i el cercle. Aquesta forma em va arribar ja fa uns quants anys i ara darrerament van aparèixer les virtuts i com s'ha acabat de formar aquesta nau solar. Per què es diu nau solar dels 24 ancians? Com veieu, cada element està format per 6 virtuts i per 6 esferes. Cada esfera representa un dels ancians, és a dir, hi ha 24 ancians sumant els 4 elements. I a més teniu 5, 5 i 5, en total 20 virtuts adjacents, que són les virtuts de les flames blaves. Per tant, és un total de 44 virtuts. Tenim els 4 elements: foc, terra, els elements fixes, aire i aigua, que són els elements mòbils. A cada element hi podeu trobar 6 virtuts. I a cada element hi corresponen també 6 ancians, que estan representats per aquests petits pedestals. Tots aquests són els pedestals dels ancians. I al centre hi ha l'èter cristal·lí, que és la fusió dels 4 elements. I també, si ho mirem en la nau solar dels ancians, aquí vindria el Crist o el gran Melquisedec, aquest que informa i aporta els comandaments de la font cap a aquest cercle de 24 ancians. És a dir, alhora és una connexió galàctica i amb els éssers de llum que ens acompanyen, amb els àngels, que alhora representa la clàssica roda dels elements amb els 4 elements i l'èter al centre. El que és particular aquí és que trobareu 6 virtuts a cada element, a veure si en podem veure alguna. Per exemple, aquí l'element aigua. Veieu que hi ha puresa, transparència, fluïdesa, reconciliació, misericòrdia, adaptació. També veieu que hi ha 2 triangles a cada hexàgon, un triangle a punta amunt i un triangle en punta avall. El triangle ascendent, el superior, indica l'estat idoni ideal de l'element. En aquest cas de l'aigua seria la puresa, la transparència i la fluïdesa. I a baix tenim les virtuts base per aixecar aquest element. Aquí seria reconciliació, misericòrdia, adaptació. Així cadascú pot anar observant també en quin element es troba més identificat, quin element ha de treballar més en aportant algunes d'aquestes virtuts. I aquesta és una de les virtuts de la nau solar, és això, que podeu trobar virtuts que us ajudin a encendre l'element en vosaltres. Només quan els 4 elements estan funcionant correctament, és a dir, estan actius, i s'uneixen entre ells, és aleshores que es pot crear l'èter en nosaltres. I ara això que ens anomenen tant a les transmissions, per entrar al nou èter de 5ª dimensió, hi ha d'haver una base dels 4 elements mínimament actius. Així és com s'encén l'èter i passem al següent nivell, o almenys entrem en comunicació amb el següent nivell, que és el que ara està entrant a la Terra, la nova llum i les freqüències que s'han anomenat de 5ª dimensió. A part d'això, també veureu que hi ha les 20 virtuts que envolten els hexàgons. Teniu les 4 més grans, que són la saviesa, la veritat, la justícia i l'amor, que estan indicades per una flama més gran. I després teniu totes les que van resseguint. Per exemple, aquí entre l'aire i el foc tenim l'abnegació, la salsitud, saviesa, heroisme, entusiasme. Tot això són virtuts que estan relacionades diametralment. Per exemple, teniu la força i l'entusiasme, teniu la dolçor i l'heroisme, l'amor i la saviesa,
el servei i la salsitud, que és la grandesa de l'ànima, i el desinterès i l'abnegació. El mateix podem observar-ho a l'altre costat. Aquestes són virtuts per fer un treball angèlic, és a dir, per fer un treball iniciàtic de purificació i per apropar-se a la vibració dels àngels. Cada virtut està sostinguda per éssers de llum, per entitats que venen i viuen al nostre voltant quan estem receptius, quan estem disponibles. I després teniu la fidelitat, la reialesa, la perseverança i la perfecció. I és important no quedar-vos amb el primer significat que us ve al cap de les virtuts, sinó intentar trobar un espai de silenci, un espai de meditació, per arribar a entendre més profundament què aporta aquesta virtut, quins aspectes té. Bé, aquí n'han sortit 44 i ben segur n'hi ens poden trobar molts més i en podríeu afegir a cada element. Aquí és una síntesi que ha quedat plasmada d'aquesta manera. Com podeu veure també, nau solar, ell en si és un sol que irradia. Així tindríem el que és la clàssica roda dels elements, enriquida amb les virtuts de cada element i amb les virtuts del cercle blau. Bé, espero que hi pugueu trobar una eina que us ajudi a situar-vos en els elements, a acabar d'encendre els que poden mancar i a posar en marxa totes les virtuts que enriqueixen l'ànima, que ens obren el cor, el cap i la voluntat, que ens donen l'amor, la saviesa i la veritat, i així poder-nos apropar cada cop més a la nostra essència cristal·lina, al Crist interior que som, i a poder viure la vida divina, la vida de la joia, la pau i l'amor. Moltes gràcies i ens anem veient aquí al Cor del Foc Blanc.